He trigat bastant a donar-lo per acabat i és un recorregut doncs, llarguíssim al llarg d'aquesta etapa de la meva vida, no? D'una dècada i diferents coses que han anat passant, diferents aconteixements que es recullen en el llibre. També hi ha unes il·lustracions magnífiques del Perico Pastor i el pròleg del Guillermo Cervera i trobem de tot tipus de poema. Jo normalment faig un tipus de poema curt, o sigui, em resolc bastant ràpid i a més quan escric, després la part més important de la meva escriptura és la poda, és anar retallant i anar traient tot el que trobo que no aporta res, no? És a dir, es fa una escriptura molt de construir, no? Llavors finalment queden poemes breus. La meva poesia el que pretén és apropar-se molt a tothom, utilitzo molt un llenguatge quotidià i utilitzo molt vivències que tots hem pogut tenir precisament per això, perquè a vegades la poesia doncs, té doncs, aquest aura, no? De que té un registre literari que requereix, doncs, no, doncs aquesta poesia pretén ser senzilla, quotidiana i que tots ens hi podem sentir com a casa. L'Esther ha fet un silenci de 10 anys on no ha publicat res i ara pues, ens va presentar aquest llibre que és magnífic. És un llibre preciós amb una poesia sensible com és ella i bueno, presentem amb molt orgull, després de 10 anys, un altre llibre de l'Esther. Pues, els llibres de l'Esther, la veritat és que no va quedar ni un. De la tirada que vam fer aquella vegada es va vendre tot. Aquesta vegada tenim també un distribuïdor a Catalunya, llavors pues, si mirem amb l'èxit que va tindre el primer, amb aquest pues, han fet més tirada. I després també pensem promocionar-lo aquí i a Barcelona.